Són sostenibles els nostres esmorzars en l'institut? I són saludables? Amb aquestes preguntes volem manifestar la nostra preocupació pel medi ambient i per la nostra salut. Per això, hem seguit a través d'un projecte interdisciplinari la línia iniciada en la nostra anterior proposta. Pots dutxar-te amb un poal d'aigua? Adquirint un compromís educatiu com a centre sostenible. Partint de la recerca estadística realitzada, que demostra que els embolcalls d'esmorzars que portem a l'institut són en general una important font de contaminació. L'ús del paper d'alumini i del film de plàstic genera setmanalment una bola massissa de la grandària d'una pilota de futbol. Estem convençudes que els grans compromisos aconsegueixen a través dels petits compromisos individuals que volem implementar des de l'àmbit de l'educació. En aquest sentit, el nostre primer objectiu ha estat el de l'explicació d'aquesta situació a les nostres companyes i companys i la divulgació en altres centres educatius a través de programes de formació del professorat. La nostra campanya de conscienciació a través de cartelleria i de tríptics amb textos expositius ofereixen a tota la comunitat educativa potents eslògans que aporten una visió més clara del problema. A més, proposen estratègies i possibles solucions. Intentar erradicar l'ús d'aquests productes contaminants pot passar per solucions com dissenyar els nostres tàpers i crear els nostres propis portaentrepans reciclables amb la col·laboració de l'AMPA de l'Institut. Això és tan important com la tasca de les nostres tres heroïnes de còmic, les tres R's: reciclar, reduir i reutilitzar, protagonistes de les nostres històries gràfiques. El poema Res no m'agrada tant, creat pel poeta valencià Vicent Andrés Estellés, ens introdueix en la segona part del nostre projecte. A través dels poemes saludables, de creació pròpia, valorem els aliments i les fruites de la nostra terra com a alternativa als aliments processats. Un receptari amb desdejunis saludables és perfecte per a venir a l'institut carregat d'energia, a més de ser una proposta magnífica per a l'elaboració d'un menú més saludable en la cantina del nostre centre. La targeta d'esmorzar saludable i sostenible s'ha convertit en el nostre carnet per punts amb el qual guanyar un clauer 3D, però en realitat guanyem tots. Les propostes originals, a través dels logos de les fruites, treuen a relluir la nostra part més creativa. Colors, geometria i formes diverses per als millors dolços. I per acabar, que sona la música. A través dels nostres instruments reutilitzables, bosses i gots de paper perquè el nostre concert arribi a tots els racons del món amb el missatge de sostenibilitat per a un futur millor.